França ha decidit prémer l'accelerador i, passant-se a les lleis europees per l'Arc de Triomf, ha prohibit als ajuntaments de la Catalunya Nord parlar català als plens municipals. Els mitjans de l'establishment del nostre país us ho explicaran d'una altra manera. Us diran que un tribunal, no França, sinó un tribunal francès, ha dictaminat que parlar català en els plens dels ajuntaments va contra la primacia lingüística que la Constitució atorga al francès. Que s'ha donat l'opció als batlles i regidors a dir el que hagin de dir primer en francès i després en català, si volen. No em negareu que és molt democràtic. Así nos entendemos todos. Però el que ha passat en realitat és que, com passa a Espanya, França no té el més mínim respecte per les nacions que hi ha al seu territori. I per això posa el que posa a la seva Constitució. Ara, estic segur que en aquesta mateixa Constitució hi deu haver un article o dos, com els articles 95 i 96 de la Constitució espanyola, que obliguen Espanya a acatar i assumir com a lleis pròpies els tractats internacionals que hagi signat. En aquests articles posa específicament que si algun d'aquests tractats contradiu el que digui algun article de la Constitució, el que passa per sobre és el que digui el tractat internacional. Estic segur que França, igual que Espanya, ignora i fa veure que aquesta part de la seva Constitució no existeix. O simplement no val, com s'atreveixen a dir alguns catedràtics de Derecho Constitucional espanyols. De la mateixa manera que la judicatura espanyola forma part del nucli de l'Estat profund, a França també tenen jutges, advocats d'Estat, secretaris d'Estat i alts funcionaris de carrera que protegeixen la pàtria de qualsevol cosa que pugui perjudicar-la, actuant de forma arbitrària i impune, sense rendir comptes a ningú. Els polítics passen i se'n van. Però a ells ningú no els fa fora perquè són l'Estat profund i estan perfectament coordinats amb els centres de poder. No és un tribunal administratiu el que ha emès aquesta sentència, sinó França. La França que és invisible, igual que hi ha una Espanya invisible i tot poderosa. Diversos alcaldes i regidors han declarat que no pensen fer cas a aquesta sentència, que encara té recorregut dins el sistema judicial francès i podria arribar fins a Europa. Jo personalment continuo, suposo que serà el cas de tothom, i no farem els pallassos de canviar d'idioma per fer ple als francesos i no sé què, en cap manera. N'importa quina decisió que s'aprengui a la fi, bé, continuaré a parlar català al meu Consell Municipal i no s'ho trap pas un gendarme cada vegada. Hem perdut la primera etapa i ens en queden tres. Les tres següents, ho pot precisar el nostre advocat, serà el Tribunal Administratiu en apel·lació a Tolosa, després un recurs al Consell d'Estat i, finalment, el Tribunal Europeu. No tinc ni idea de què faran els tribunals francesos davant una negativa a acatar aquesta sentència, però com que a la Catalunya del Sud ja en tenim d'experiència, la cosa pot anar de dues maneres. Una, hi haurà repressió selectiva i arbitrària. Agafaran uns quants caps de turc, els faran pagar fortes multes i els inhabilitaran durant una pila d'anys com a escarment i amenaça per tota la resta, que s'acolloniran i acotaran el cap. O dos, faran el que acabo de dir, però els partits polítics catalanistes i els activistes es posaran d'acord per fer una acció coordinada segons la qual es comprometin tots a desobeir sense importar les conseqüències. Si ho fessin així, en un anyet o dos tindríem centenars de polítics inhabilitats i un escàndol de grans dimensions, perquè tindries els drets civils i polítics de centenars de càrrecs escollits democràticament completament anul·lats. Això dins una república que suposadament és un dels bressols de la democràcia a Europa i al món. A més, la judicatura francesa estaria anul·lant els drets polítics i el dret al sufragi dels propis votants. Recordeu que si inhabilites injustament un servidor públic escollit a les urnes, no només estàs anul·lant els seus drets, també estàs anul·lant els drets dels seus votants. I això és un camí molt perillós,
perquè estàs anul·lant la democràcia. Aquesta opció de posar-se tots d'acord implica molta més gent, arrisca molta més gent i perjudica molta més gent. Però com més temps passa, més garanteixes la capacitat de lluita i una possible revolta de la gent normal, la gent del carrer. Si a París la gent no està per tonteries, no veig per què els nostres germans catalans del nord hagin de ser uns covards. Tot el contrari. Això és exactament el que haurien d'haver fet els Premis Nobel que lideren el moviment independentista des del primer dia a 2017. Posar-se d'acord en què, si detenen a un, el seu substitut farà exactament el mateix. Aviam fins on és capaç d'arribar el govern espanyol a partir de 100 o 200 presos polítics i els nous càrrecs repetint els suposats delictes. Ara bé, dir tot això està molt bé, però hi ha un problema. A VilaWeb titulen un article dient que hi ha una sentència recent del Tribunal Europeu dels Drets Humans que és un precedent favorable als patlles nord-catalans. Això no s'ho creuen ni ells. I ara veurem per què. A 2013, l'activista turc Lyudbi Ahmet Mestan, dirigent del Moviment pels Drets i les Llibertats, un partit polític que representa la minoria turca a Bulgària, va fer un discurs a la ciutat búlgara de Yablanovo. Un discurs de 7 minuts en turc per a una audiència majoritàriament turca. El govern búlgar el va multar amb 1.000 euros, després ho van rebaixar a 250, perquè el codi electoral del país prohibeix de fer servir en campanya electoral cap altra llengua que no sigui el búlgar. El senyor Mestan va apel·lar al TDH, que fa una setmana li va donar la raó i va condemnar Bulgària a pagar-li 4.400 euros. Només han trigat 10 anys. Bravo! Segons explica VilaWeb, Bulgària ha violat l'article 10 de la Convenció Europea dels Drets Humans, que és el que parla del dret a la llibertat d'expressió i els seus límits. El problema és que són dues situacions diferents i la prova és que la situació no és intercanviable. És a dir, si el senyor Mestan hagués parlat català, efectivament hauria passat exactament el mateix. S'hauria condemnat a Bulgària perquè aquest activista té perfecte dret a expressar-se en català o en la llengua que desitgi. Ara bé, si els batlles de la Catalunya Nord decidissin parlar turc en els plens dels ajuntaments, ningú els entendria. Tenen dret a parlar turc on els sembli? Ja hem dit que sí, però lògicament és impossible que la resta de regidors, funcionaris i el públic català o francès els entengui. Per tant, sembla raonable exigir que legalment que parlin una llengua que tothom pugui entendre quan parlin en un ple. I aquí trobem el primer problema. A la Catalunya del Sud, el català s'ensenya suposadament a totes les escoles i és evident que tothom que porta almenys uns mesos vivint a Catalunya hauria d'entendre el català. Per entendre'ns, que a la Catalunya espanyola tothom entén el català, encara que diguin que no. Però a França no passa el mateix. És perfectament raonable dir que a la Catalunya Nord hi ha una part significativa de la població que no entén el català, perquè no tenen res que s'assembli a la immersió lingüística ni polítiques que protegeixin realment la nostra llengua. Parlar turc per turcs en un míting d'un partit turc és perfectament normal i raonable. Parlar turc en un ple d'un ajuntament de Bulgària, quan pràcticament ningú t'entén, no és raonable. Per tant, la pregunta és raonable que en els plens dels ajuntaments de la Catalunya francesa es parli català sabent que hi ha un determinat nombre de persones que clarament no entenen la nostra llengua? Segons la llei francesa, no. I a més, pretendre que la sentència de Bulgària sobre uns immigrants turcs té res a veure amb el fet que hi ha una minoria catalana autòctona, és a dir, una ètnia, des de fa 1.000 anys, és un error bastant infantil. I penso que el Tribunal de Drets Humans ho tombaria. Vol dir això que els catalans no tenen raó i que el que han de fer és parlar francès? No. Ja hem dit abans que no. El que haurien de fer els catalans és parlar català sense pretendre que hi ha una sentència contra Bulgària que ho avala. Aquest raonament és infantil i covard. El que han de fer els nostres germans catalans del nord
és parlar català per obligar l'estat francès a actuar. De forma que llavors ells puguin portar França davant el Tribunal Europeu dels Drets Humans i que aquest tribunal l'obligui a complir les lleis i les directrius europees que obliguen tots els estats de la Unió Europea a protegir i fomentar de forma especial, és a dir, per sobre del francès, aquestes llengües. L'objectiu ha de ser obligar l'estat francès a convertir les llengües minoritàries de França en cooficials, obrint la via per aplicar la immersió lingüística. Fer que a la Catalunya Nord tothom entengui i sigui capaç de parlar, encara que no vulgui, el català. I a Còrsega, el cors. La Catalunya Nord, Còrsega, la Bretanya, Occitània, Nova Caledònia, la Guaiana Francesa, la Polinèsia i la resta d'illes dels territoris d'ultramar, tots han de tenir el respecte de l'estat francès, imperialista i supremacista des de fa segles. L'alternativa, treure's de la màniga una sentència que potser o potser no permetria fer plens en català a un ajuntament, no faria absolutament res pel desenvolupament de la llengua o de la cultura catalana. Que siguem sincers, es troba sota mínims i demogràficament molt envellida a la Catalunya Nord. Els catalans, senyores i senyors, només ens tenim a nosaltres mateixos. Ningú ens regalarà res. No fan altra cosa que robar-nos. És una qüestió de defensa pròpia, de supervivència. Ells han de perdre i nosaltres hem de guanyar. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal. D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. Fins la propera.